dir que a aquestes eleccions, jo com a membre del PDeCAT, però també com a regidor, el que sí que demano a tots els partits independentistes és que el que no pot ser és que hi anem amb un programa polític que al final el que demani és la llibertat dels presos polítics, per tant l'amnistia i l'Estatut d'Autonomia, sigui l'Estatut de fa 40 anys o sigui l'Estatut del 2010, és a dir, això no és acceptable, per tant jo també faig una crida a tots els partits, això ja a nivell personal, perquè el que no pot ser és que a través de la violència no només s'acati, sinó que tirem 40 anys enrere, sinó que aquestes eleccions han de servir entenent les dificultats, entenent que aquesta serà una lluita difícil i llarga, perquè al davant, vull dir, tenim un estat que no ha renunciat a exercir la violència, però en qualsevol cas nosaltres el que hem d'anar és a defensar la república, defensar les institucions catalanes i poder, encara que sigui no tan ràpid com volíem, però en qualsevol cas aconseguir consolidar aquest estat independent que van votar els catalans el dia 1 d'octubre i que hauran de seguir votant tants cops com facin falta perquè som majoria, s'ha demostrat i ho hem de seguir demostrant.